Avui passarem per una excursió que és més a prop de la costa, però no us penseu que és tot costa, també hi ha muntanya, i no us ho perdeu. Som a Hospitalet, avui la ruta la comencem des de Hospitalet. Es diu Hospitalet perquè el 1344 es va construir un hospital que servia per hostatjar la gent que viatjava, i llavors era o de punt d'arribada del trajecte que feien o punt de sortida. I va ser creat pel Pere d'Anjou. Llavors, a partir d'aquí es va anar creant tota la població que és ara Hospitalet. Will you dare to give it over and walk by my side? Do you see the road? Aquest tros de camí de l'Hospitalet es diu el camí del Jonquet i és un camí litoral i està tot envoltat de dunes protegides. See the sun goes down, driving lights in hearts, counting trees around. This is our day to dream. My heart it's cursed with you. Ens trobem davant del càmping del Temple del Sol. És un càmping nudista, i llavors està als peus de la platja del Torn. La platja del Torn ha sigut considerada fins ara la millor platja naturista d'Europa. Ens canviem perquè fa molta calor. Com sabeu, Catalunya i Espanya va tindre una guerra de fa 100 anys. Aquí era el bàndol republicà, llavors van construir els seus propis búnkers i llavors per aquí al voltant també el que es podran veure són les diferents trinxeres que també van construir.
He traded his guns for love, but he's caught in the crossfire. And he keeps waking up, but it's not to the sound of birds. The tyranny, the violent streets, deprived of all that we're blessed with, and we can't get enough. No, heaven, if you sent us down, so we could build a playground for the sinners and play it safe. You'd be so proud of what we made. I hope you got some beds around, 'cause you're the only refuge now. For every mother and every child, every brother that's caught in the crossfire. Estem per la zona del Coll de Balaguer. Quan hi arribem us explicarem què significa, però el que podem veure és que no té res a veure amb el Coll de Balaguer antic, amb la quantitat de vies de comunicació que tenim aquí. Autopistes, autovies, vies del tren. Can I trust what I'm given when faith still needs a gun? Whose ammunition justifies the wrong? And I can't see from the backseat, so I'm asking from above. Can I trust what... Aquest és el primer cim, n'hi haurà un altre, i hi ha unes vistes molt xules del mar, i el cim es diu les Rojales. Això és l'illot del Torn i la platja del Torn.
estem al mirador del Torn. Abans hi podia deixar el cotxe, però ara han ficat unes barreres d'aquelles que són de ciment i ja no es pot aparcar. I aquí al darrere tenim el cim del Torn, que forma part dels 100 cims, i ara el pujarem. Al costat del mar hem fet un cim del 100 de la llista. Ué! Aquí on som al cim del Torn, estem al costat mateix del Coll de Balaguer. El Coll de Balaguer és un lloc estratègicament molt important per dos motius. Aquí davant nostre tenim el delta, la plana de tot el Baix Ebre i la costa de l'Ametlla de Mar, i al darrere nostre tenim tot el Camp de Tarragona. El Coll de Balaguer amb aquestes muntanyes és la barrera natural entre els dos territoris. Si us heu fixat mai en un mapa, tot el que és el Camp de Tarragona fa una forma de mitjallunes, vorejada per totes les serralades, la Mussara, el Coll de l'Illa, fins a arribar al Vendrell, i per la part sud s'acaba aquí. Just on som aquí al cim del Torn s'acaba la Costa Daurada i començarien les Terres de l'Ebre. Al ser un punt estratègicament complicat de passar d'un lloc a l'altre, doncs al llarg de la història hi han tingut bastants successos. El Coll de Balaguer va ser important en l'època de la Guerra dels Segadors, on situem el regnat de Felip IV, i van entrar per Tortosa, per tornar a posar ordre les tropes del rei, i va ser un punt estratègic de la batalla. Llavors van anar fins a Cambrils, fins a Pujant, fins que van entrar a Barcelona i es van rendir. Llavors, a l'època dels francesos també és important, perquè van vindre aquí, també és un punt estratègic, llavors hi ha algun castell per aquí construït, i després també superimportant i més pròxim a nosaltres, el FEEC de la Guerra Civil. Aquesta és l'antiga via de tren que van anul·lar per fer les noves i aquestes són les velles.
Vale, ja hem fet la sortida, val? I ara ja estem anant cap al cotxe. Hem de dir que en comparació amb l'altra sortida que vam tindre boira, avui ens hem fotut de calor. Vull dir, Déu-n'hi-do com apretava el sol. Però ha estat molt xulo, al costat del mar. I recordeu, apreteu la campaneta i subscriviu-vos!